Jo crec que, sigui dona o sigui home, hem d'estar preparats. Jo els diria, feu el que us motivi, el que us interessi, però amb el que us motivi i us interessi intenteu ser els millors. I una vegada sou els millors, aneu a buscar empreses que apostin pel talent. Empreses que apostin pel talent en el sentit de que els ajudin a créixer i a trobar el seu projecte de vida. I jo crec que en el sector agroalimentari tenim empreses petites però referents. I aquí en el clúster de maquinària agrícola jo ho veig amb aquestes jornades perquè veus empreses que estan agafant el relleu generacional. Potser són empreses petites, però empreses jo crec que poden tenir una acollida pel talent jove que surt de les universitats com la Politècnica molt interessant. Per tant, és un sector clau, prepareu-vos bé, sigui de l'àmbit que sigui, perquè es necessiten perfils multidisciplinars i aquest és un sector que no heu de perdre de vista i que heu de tenir molt present com a futur professional.